Benvinguts, soc la Mar i avui dins el tema de la formulació orgànica veurem els derivats halogenats. Què vol dir els derivats halogenats? Doncs són aquells que han substituït un hidrogen per un halogen. Llavors, aquest hidrogen l'han substituït per un halogen que són aquells del grup 17, és a dir, el fluor, el clor, el brom o el iode, que aquests s'anomenaran com fluor, clor, brom o iode. També aquí, com havíem fet sempre, totes aquestes ramificacions les anomenarem per ordre alfabètic. Anem a veure alguns exemples. Si jo tinc, per exemple, aquest cas, com ho faig? Doncs com sempre hem fet. Primer de tot identifico la quantitat de carbonis i després identifico la ramificació. En aquest cas tinc un carboni, per tant és met, serà metà, perquè no pot tenir dobles ni triples enllaços, i com que té una ramificació que és cloro, doncs li diré clorometà. No cal indicar en quin carboni es troba perquè simplement tenc un carboni i seria impossible tenir-ho en altres carbonis. Anem a intentar fer un altre exemple. Veiem, una cosa que us recomano és, quan tenim això, és poder identificar bé les ramificacions. Com ho faig? Doncs simplement escric el mateix, però amb l'enllaç corresponent per veure en quin carboni estan enganxats. Així puc identificar clarament quants carbonis tinc i quines ramificacions tindré. Tinc un clor, un bromo i un iode. Llavors, anem a escriure-la. Com hem dit, primer de tot hem d'identificar la quantitat de carbonis. Tinc 3 carbonis, per tant és un prop. Com que són enllaços simples, és un propà. I ara vaig a fixar-me amb les ramificacions. Per poder identificar les ramificacions, he de dir en quin carbonis es troben. Per tant, per on he de començar a numerar? Puc començar per l'esquerra o per la dreta. Si començo per l'esquerra, veig que el cloro està a l'1 i el brom i el iode estan en el 2. Si comencés per la dreta, aquests números em quedarien més grans. Per tant, hauré de començar a comptar els carbonis des de l'esquerra. Ara, els he d'anomenar per ordre alfabètic. Quin és el primer? El brom. Doncs serà 2, bromo. Després em vendrà el clor, que serà 1, cloro. I finalment el iode, que està en el 2, iodo, propà. Tenen uns noms molt estranys, però si fem per ordre, primer la cadena principal i després les ramificacions, veurem que no és tan difícil anomenar aquestes molècules. Anem a complicar-ho una miqueta més. Anem a fer exemples on també inclourem, a part d'halogenats, doncs dobles enllaços o també cicles. Anem a pel primer. Jo el que faria primer de tot, com us he comentat abans, és identificar aquestes ramificacions i escriure-les com a ramificacions. D'aquesta manera puc identificar que tinc una ramificació i també tinc aquí un doble enllaç. Identificat això, anem a intentar dir-ne el seu nom. Per dir-ne el nom hem d'identificar quants carbonis té la cadena principal. Per tant, 1, 2, 3, 4. 4, si és 4 és but. I a més em fixo que té un doble enllaç, per tant serà butè, doble enllaç. Aquest doble enllaç hauré de dir on es troba, doncs hauré de pensar on he de començar a comptar aquests carbonis. Puc començar per la dreta o per l'esquerra. Si començo per aquest costat, veig que el doble enllaç em queda en menor posició, que això és el que prevaldrà. El primer de tot té preferència al número dels dobles enllaços davant la ramificació dels halogenats. Per tant, en aquest cas no em queda altre remei que començar a comptar per aquí. 1, 2, 3, 4. Per això puc veure que aquest doble enllaç està a l'1, per tant ja li puc dir 1 butè. I ara em falta acabar per posar la ramificació d'aquest clor. Tinc un cloro que està en la posició 3. 3, cloro. Com que és una ramificació, el posaré al davant, per tant, 3 cloro, 1 butè. Anem a veure ara un exemple amb un cicle. Doncs tinc un cicloalquè. Fixem-nos perquè té un doble enllaç. Quin cicloalquè tinc? Doncs si compto tinc 6 carbonis, per tant serà un ciclohexè, perquè és doble enllaç. Doncs tinc ciclohexè de 6, cicle, i E de doble enllaç.
Aquest doble enllaç en els cicles recordem que no cal dir-los perquè sé que hauré de començar a comptar pel doble enllaç. Per tant, o l'1 estarà aquí o aquí, però no caldrà indicar on trobo aquest doble enllaç, perquè hi ha una única opció. Ara simplement es tracta de mirar si he de posar l'1 aquí o aquí. Si el poso aquí i vaig comptant per aquí, em fixo que trobo aquí el 3 i aquí el 5. En canvi, si compto cap a l'altre costat des d'aquí, el trobaria el 4 i el 6. Per tant, em queda clar que he de comptar cap a l'esquerra. Per tant, serà 1, 2, 3, 4, 5 i 6 carbonis. Ja he començat a comptar, vaig a veure les ramificacions que tinc i em fixo que tinc un metil en el 3, per tant 3 metil, i en aquest cas en el 5 tinc 2 cloros. En el 5 tinc cloro i també en el 5 tinc cloro. Doncs ho anomeno. Tinc 2 clors en el 5, per no haver de dir 5 cloro, utilitzo el prefix di, per tant 5 dicloro. L'altra ramificació és el metil, 3 metil, ciclohexem. Per acabar, fent 2 exemples al revés. Poso el nom de la molècula i nosaltres l'hem de formular. Anem a la primera. Fixeu-nos, té un nom llarguíssim, però anem per parts. La primera part, intentem identificar la cadena principal, que ens ho diran en el final. Fixem-nos, but. Això és el primer de tot que hem de veure. But vol dir 4 carbonis, per tant, anem a escriure aquests 4 carbonis. I ara, a poc anirem afegint tot el que ens indica. Fixem-nos, ens indica que hi ha un 3i, és a dir, en el tercer carboni tinc un triple enllaç, 1, 2, 3, trobo un triple enllaç. Després també ens diu que és E. És un alquè, que aquest alquè es troba en la posició 1. Per tant, en la posició 1 tinc un doble enllaç. I ara anem a afegir totes les ramificacions que té. Ens diu que tinc 4 triclor. Doncs tinc 3 clors, 2 en l'1 i un en el 4. Per tant, en el primer tinc un clor i un altre clor. En el 4, 1, 2, 3, 4, tinc un altre clor i finalment em queda aquest 2 metil, és a dir, una ramificació amb un carboni en el segon carboni. En el número 2 tinc un metil. Per acabar això, per completar, hauré d'observar si m'hi falten hidrogen. Aquest té 1, 2, 3, 4 enllaços, no el necessito, 1, 2, 3, aquí he d'afegir el quart enllaç simple, no necessito hidrògens, aquí 1, 2, 3, 4 enllaços i finalment el darrer també té 4 enllaços, per tant no ens faltaria cap hidrogen. I anem a veure el darrer exemple. Tinc el 1,3 dibromociclopentà. Doncs el que hem dit, primer de tot identifico la cadena principal. Veig que és pentà, per tant hi haurà 5 carbonis i que és un ciclo. Per tant, aquests carbonis estaran en forma de cicle. Doncs ja puc dibuixar aquests ciclopentà. I ara simplement hi he d'afegir les ramificacions, que veig que tinc 2 broms en l'1 i en el 3. Doncs, per exemple, començo a comptar aquí que tinc un brom i en el 3 poso aquí. Si dibuixem nosaltres la molècula, seria el mateix haver-la dibuixat el brom aquí. Llavors, espero que avui hagueu entès els derivats halogenats, que si us ha agradat el vídeo poseu un m'agrada, que si teniu dubtes deixeu els comentaris, que si teniu suggerències per fer altres vídeos també ho deixeu registrat en els comentaris i que si us agrada el canal us hi subscrigueu i que també el compartiu. Moltes gràcies!